hem preguntat al nostre Consell de Savis quina és la recepta per reciclar correctament. Crec que reciclar és important per no contaminar el medi ambient. I que si reciclem més podríem tindre una esperança de vida més alta. I per donar un segon ús a les coses reutilitzables. I per a que no es produeixi el canvi climàtic. Actualment a Torrefarrera, en concret, estem molt sota la tassa de reciclatge. Si només que s'ho donen una volta ja pensaria en el mateix que estic pensant jo. Jo em penso que hi hauria d'haver una mica més de consciència. Les bosses per terra i tot barrejat. I això no pot ser. Quina gent més bruta, senyor. Els contenidors estan allí, però no, els deixen de qualsevol manera. Se reciclaven més abans que ara, havent avantatges. Uns anys detrás passava un carro i recollia les basures i tot anava al munt. No pot anar tot barrejat. No està la vida per llançar. Si sobre un part de verdura, demà faré un platet de puré. Els envasos i els plàstics al contenidor groc, el paper i el cartró al contenidor blau i el vidre al contenidor verd. I el marró, l'orgànic. A l'institut portem bocanrols per a no tenir que portar paper del ball. Per meus nets voldria un futur millor i més llimpie. Jo m'agradaria imaginar-lo net. Que estigui tot més reciclat, que no hi hagi deixalles pel terra. Si no, doncs contaminaria el món i no aniríem bé. Que la gent s'haurà mentalitzat de que tenim que reciclar i tot això i potser haurà canviat una mica. Però veig que no anem per bon camí. Un abocador és un lloc on es diposita les deixalles que no hem separat. No m'agradaria tindre un abocador que Torrefarrera perquè causa mala imatge. Potser faria bastanta mala olor. I produeix un fum tòxic. Ha arribat un punt que si no prenem consciència i no canviem la nostra actitud, doncs farem dues coses. Primera, pagarem un cost absolutament desorbitat per la gestió de les nostres deixalles i al mateix temps impactarem tant el nostre territori, la nostra comarca, el nostre país i el planeta d'una forma totalment desacerbada. També demanem a comerços, a empreses i també als ciutadans aquest punt de compromís per fer una cosa que el nostre poble avui no és una cosa que en puguem presumir, al contrari. I això és fàcil de corregir-ho simplement amb una separació de les deixalles de la brossa de cada dia. El futur que volem és nostre? No, però al revés. Com? Amb la mà? Així. El futur que volem és diferent, el futur que volem és nostre. El futur que volem és diferent. El futur que volem és diferent, el futur que volem és nostre. No és cap molèstia reciclar, te toma uns segons i a part millores el teu sistema on vius. El futur que volem és diferent, el futur que volem és nostre.